És la primera vegada que en Jordi i la Júlia voten des de fora de Catalunya. Han dut a terme tots els procediments necessaris sota termini, però encara no han rebut les paperetes a la seva bústia. Tenen fins al 23 de setembre, l'últim dia, per fer el vot per correu certificat. Per les experiències d'altres catalans que han trobat a Xangai, no tenen moltes esperances. Cada cop queda menys temps i cada cop que et vas fent més escèptic. A més, és el primer que votem des de l'exterior nosaltres, però altres catalans amb els que parlem, que han votat altres vegades des de l'exterior, ens comenten que acostumen a no arribar a temps. Seria una frustració molt gran. Són les eleccions més transcendentals de tota la història de Catalunya i seria molt dur no poder participar-hi, per més sobretot sense saber quin és el motiu que ha causat que no puguis participar, perquè està clar que si no votéssim seria perquè no han arribat les paperetes, però no sabem per què no han arribat. La parella de catalans revisen diàriament la seva bústia i no són els únics a Xangai que fan aquest gest cada dia esperant novetats.